Hola xics i xiques, com que alguns de vosaltres m'heu dit que teniu problemes per a pujar les tasques a aules, vaig a explicar-vos un poc com funciona. Val? Vosaltres quan entreu veieu això. Ací teniu un foro, no sé si heu entrat, on vos explicava un poquet el que anàvem a fer estos dies, com anem a organitzar-nos i tot això. Vosaltres podeu afegir un nou tema si me voleu preguntar algun dubte d'un exercici o de com s'ha de fer alguna cosa, o entrar en el que ja està posat i comentar alguna cosa. Val? Doncs així explicava jo una coseta de com havíeu de treballar en aules i tot això i podeu contestar. Després tenim el que hi havia penjat del tema 4, que és la feina que heu estat fent estos dies, val? El que vos havíem enviat a principi a través de la web Família. Així hi havia un altre fòrum per a saludar-nos un poquet, alguns ja m'heu saludat, així estan les solucions als exercicis i així estan les dues activitats que havíeu d'enviar-me per a que vos les corregira jo. Mireu, anem a entrar en la primera. Com faig si vull pujar una activitat? Així teniu com va a valorar-se. Val? I li he de donar agregar entrega. I puc fer dues coses. Puc copiar així directament la redacció, en aquest cas, o puc pujar un arxiu. Així baix apareixen els tipus d'arxius que accepten. Val? En aquest cas, com és una redacció, doncs són arxius de text. Un document de Word, un document d'OpenOffice, del que tingueu a casa. Preferiblement no me pugeu fotos o PDF perquè si no jo no puc comentar en el vostre treball, no puc corregir-vos les faltes directament. Com és la primera vegada no passa res, tot el que m'heu enviat està bé, però vos ho dic per a la pròxima vegada, val? Així baix sempre vos posarà quin tipus de document és. Quan posa doc és que és un document de text. Doncs li dono així, añadir fichero i a navegar. I ahí podreu entrar en el vostre ordinador, buscar quin document és, doncs imaginem que és este. Obrir i subir este arxiu. Val? Aleshores, aquest arxiu quedaria pujat així, li dono a guardar canvis i ja m'arriba a mi. Després, quan jo el corregisca, vos ha d'haver arribat una comunicació amb la nota i amb els comentaris.